Bona nit i perdó als telespectadors que ens segueixen des de garriguesterritoris.cat, que han estat esperant aquí les darreres valoracions. Abans hem tingut amb nosaltres el president del Patronat Fira de les Garrigues, el Jordi Ribalta, que ens ha fet en principi una primera valoració, però no ha volgut ell donar xifres definitives. Ara fa escassos segons que s'ha fet l'acte de clausura. I bé, hem retingut aquí una mica l'alcalde de les Borges Blanques i president del Patronat Fira de les Garrigues, Enric Mir, perquè ens faci una mica de valoració. També, com no, saludar als telespectadors de les Borges de Televisió, que després en diferit podran veure aquesta entrevista. I bé, jo suposo que, senyor alcalde, president, satisfacció, no li veig la cara de satisfet. Sí, la veritat és que ens hem emportat molt bones sensacions d'aquesta 50a Fira de les Garrigues. Podem fer una valoració molt positiva en tots els sentits, des de la participació, des dels visitants, des de les ventes. Ha sigut una fira amb un èxit extraordinari. Se va fer molt de treball a nivell de difusió i aquest treball ha tingut molt de ressò. S'ha portat moltíssim en quant a visitants amb aquesta fira i els mateixos expositors, sobretot en el sector de l'oli, marxen molt satisfets d'aquesta 50a fira, havent venut el que no havien venut en d'altres edicions i, a més, amb unes sensacions molt agradables de la seva estada aquests 3 dies aquí a la fira, veient un canvi de disseny, veient un canvi d'estants i amb un caràcter més elegant, més modern, amb uns espais renovats a l'interior i donant molt bona sensació, una sensació de qualitat a nivell de recinte, el mateix que ells volen demostrar a través del seu producte, aquesta qualitat amb l'oli que estan venent i produint aquí al territori. Bé, també li preguntàvem al gerent del patronat que, malgrat, evidentment, des de l'organització es volia que hi vingués molta gent i tot això, una mica de contradicció. Hi ha hagut també la pluja molt esperada, però vull dir que això no ha afectat, pràcticament, podem dir, si ens vol donar alguna xifra a nivell de visitants. Sí, ens feia por el tema de la climatologia. Evidentment no ens ha afavorit els 2 primers dies, que eren el divendres i el dissabte, però sí que és veritat que tinguent tot el divendres a disposició dels visitants, ha sigut un dia també de molta afluència a nivell de recinte. El dissabte va ser algo més fluix, sobretot a la tarda, que va empitjorar les condicions climatològiques aquí a les Borges, però el diumenge ha sigut un dia de molt d'èxit a nivell de visitants i a nivell de ventes. I en el seu conjunt estem fent les últimes valoracions a nivell de xifres, però sí que podem parlar ben bé d'un 10% més de visitants en el seu conjunt aquests 3 dies a la 50a Fira i àmpliament entre un 20 i un 30% més de ventes que en les edicions anteriors. Aquí podem parlar ben bé de 60.000 litres d'olis venuts en aquests dies de fira i uns 68.000 visitants també en aquests dies de fira aquí a les Borges. I per aquí la nostra satisfacció en veure que tot el treball a nivell de patronat ha tingut el seu fruit, ha tingut la resposta a nivell de visitants i s'ha consolidat la venda d'un producte tan extraordinari com és l'oli amb la seva qualitat verge extra. Si alcalde, si els presenta un repte important després d'aquesta 50a, d'aquest mig segle de Fira de l'Oli, de cara al proper any, el llistó està una mica alt. Sí, evidentment que hem de treballar en aquest sentit. Ha sigut un canvi important en la manera de treballar, en la manera de fer les coses, en la manera de presentar el producte. Aquesta fira és el gran aparador de les Garrigues a nivell de productes i a nivell de territori. No oblidem que el turisme també és un aspecte molt important d'aquesta comarca i si bé és veritat que el repte és important per la 51a edició, doncs sí que hem marcat un canvi i una línia nova en quant a atenció a tots aquests molins que veuen a les Borges l'aparador importantíssim pels seus productes. Si més no, fins i tot voldria afegir que abans de treballar per la 51a edició de la Fira hem de treballar per la presentació a Brussel·les. Aquest és el repte que tenim més immediat, és el repte que hem de treballar, ens hi juguem molt amb aquesta presentació, hem de tenir la col·laboració i el patrocini de molts organismes, sobretot institucions i administracions, i sabem de la importància de poder presentar aquest producte a l'exterior. Ho hem de cuidar molt bé, ho hem de treballar
ja tenim els contactes establerts i ara veiem si en un parell de mesos doncs, ja podem fer realitat aquesta presentació del territori i del nostre producte doncs, a nivell de Brussel·les. Amb això, alcalde, vol dir que d'alguna manera el Patronat i l'Ajuntament de les Borges Blanques es planteja treballar més la internacionalització de la fira? És un camí obert, és un camí prou interessant. El nostre producte, si té alguna mancança, és a nivell de coneixement des de l'exterior i és una via important a nivell de treball. No oblidem doncs, que els mercats estrangers són importantíssims en moments de dificultats a nivell de poder econòmic des de Catalunya mateix i sabem que aquests mercats són uns reptes, però són, amb la qualitat de producte que tenim, doncs, un lloc prou interessant per poder externalitzar aquest producte. Sí que és evident també que hem de consolidar una producció, hem de consolidar doncs, un producte prou bo, però a la vegada de prou de producció per poder doncs, anar a buscar aquests mercats exteriors i poder-los abastir tots els anys, tots, i doncs, les èpoques de sequera que estem patint al territori durant molts anys. Senyor alcalde, president del Patronat, doncs, moltes felicitats per aquesta 50a edició i bé, doncs, esperant també que aquesta presentació a Brussel·les doncs, sigui tot un èxit. I nosaltres des d'aquí, des del plató de les Borges Televisió, doncs, acomiadem aquesta 50a edició de la Fira de les Borges a tots els telespectadors que al llarg de 3 dies han estat seguint en directe des de Garrigues-Territoris.cat doncs, tots els diferents esdeveniments que s'han organitzat aquí al llarg d'aquest cap de setmana i nosaltres res més, doncs, reiterar doncs, aquestes gràcies a tota la gent que ens ha seguit i doncs, els emplacem doncs, el proper any aquí amb aquesta 51a edició de la Fira de l'Oli de les Borges Blanques i amb el llistó, com ha dit molt bé doncs, el senyor alcalde, molt més alt. Moltes gràcies i fins a la propera edició.